Bueno, amics, ja estem així després de la publicitat. Ja veuen com continuem en carnavals, en vísperes de carnavals, que segurament molts de vostès demà sí que tindran l'opció de poder-se disfressar i anar a ballar en tots els amigatjos. Molt bé, doncs és moment, carai, valga'm Déu, perquè és moment de rebre a una persona que mai que jo estàvem avui buscant tot el dia per els platons, no l'han pogut trobar. I, en permís del meu company Freddy, Freddy, música! És el senyor Lord Martín. Lord Martín. És el senyor Lord Martín. Atenció, perquè acaba d'arribar José Antonio San Martín, però avui s'ha convertit en Lord. Lord Martín. Què tal? Bona vesprada. No me podíeu trobar, clar que no. Estava en una altra època. En una altra època? Obviamente. Estava en una altra època pegant un repàs. Que guapo has vingut. Has vist? Que guapo has vingut, José Antonio. Que guapo has vingut. És Lord Martín el que ens porta també notícies com tots els dies d'esta setmana. José, vas guapíssim. Gràcies. De quina època és, per cert? Pues no sé, molts segles darrere, no vull dir l'edat. Així ningú la sabrà, l'edat que tinc. José, però tu eres autèntic... Pues te mantiene muy bien, ¿eh? Has vist? Vaya. Has vist? Te conservas Lo que fan les pintures. Sí, desde luego, t'han pegat ahí una paseta tremenda, Menuda passar. T'han pintat uns labios bonicos. Menuda passar. Uns labios bonicos. Ahí podem veure José Antonio San Martín. Sí. Lord Martín. Vos porto una notícia. Sí, carai. Sí, ja sabeu que jo, la veritat, tots els dies, totes les setmanes porto notícies, però avui no, per supost, que avui divendres, dia de carnavals, no anàvem a portar successos, tot i que el succés va començar a nit. Sabeu que a nit a les 12 començava la campanya electoral. Senyores i senyors, han començat els carnavals. Clar que sí. Són els carnavals que duraran... Mireu, ahí estem veient una fotografia, perquè la veritat és que ara, en estos dies, el món se tornarà al revés. Veurem un ball de polítics, de ciutat en ciutat, com si foren caravanes del circ. Pues això, a portar els seus discursos, a intentar convèncer-los a tots vostès per a que els voten. I la veritat és que jo avui vinc a disfressar altres polítics més importants, no està bé dir més importants, però els que més representació tenen a tot Espanya, si vos pareix. Perfecte. Pues vinga. Pues anem a començar per Francisco Frutos, que és el candidat per Izquierda Unida, i la veritat anem a disfressar-lo, si vos pareix bé, de Lazarillo. De Lazarillo. Lazarillo. ¿Por qué? Pues és un senyor que comença ara i la veritat jo simplement me base en veig una fotografia d'ell i li veig cara de Lazarillo. No és per res més, no és per res. Després, quan disfrasse als altres polítics, que ningú pensa en segons intencions. Per supost que no. Simplement és mirar una fotografia, en això m'ha basat. Ha mirat una fotografia i en això m'ha basat. El primer que m'ha vingut a la ment és el disfraç que jo li posaria. De Lazarillo. En este cas, a Francisco Frutos, de Lazarillo. Molt bé. Estava dubtós un poquet entre o Vagabundo o Lazarillo, però me queda en Lazarillo. Perfecte, José Antonio. Bé, doncs anem a disfressar ara, si vos pareix, al candidat del PSOE, que és Joaquín Almunia, i jo el disfrasse de Barbarroja, de pirata. De pirata. Sí, Vaya. Barbarroja. Sí, sí, le va como anillo al dedo, como ha dicho. Un mocaor sus al cap, espectadores. així, un mocaor al cap en un parche, així, no sé. Se l'imagineu, veritat que Sí, sí? sí, Doncs sí. és el que jo he fet quan t'ha vist una fotografia d'ell, me l'he imaginat, pintant-li un poquet la barba roja i posant-li un sombrero de pirata i la calavera i tot, de pirata, de Barbarroja, concretament. I ara doncs, anem a disfressar, anem a posar-li vestit a una fotografia, doncs, en aquest cas, del candidat del Partit Popular, José María Aznar, que jo, la veritat, el disfrasse de Charlotte. De Charlotte. Sí. Té un cert... El bigotet ja el té posat, Efectivament. li posaria el vestit, el vestiria de negre, li posaria el bombín, me pensa que es diu el bombín, no? El sombrero ixe, el bombín, un garrotet i li posaria el disfraç de Charlotte.
Perfecte, sí, tendría una certa semblança. Has disfrazado, José Antonio, a 3 políticos, pero aquí nos tienes a Luis y a mí. ¿Tú nos hubieses puesto los disfraces que llevamos? No. Ah, ¿no? Ah, Ya sabía yo que... No. A ver, vamos. Pues aquí vols que disfraci primer? A Lluís? a mi, va, anem a mi. Primer a Lluís. La veritat és que no vaig ser original perquè, tot i que jo estava en una altra època, però he estat veient el programa i t'han posaria el disfraç. Ja me l'han picat el disfraç. De què? Què estan dient? De lagartija. De lagartija. Que malos són, Que malos són. Que malos són, que De malos lagartija són. no. No de no. No, lagartija no. Jo li posaria a Lluís el disfraç de pallasso. Per què? Pues perquè és un xic graciós. A més, cada vesprada vostès estan acostumbrats a veure-lo, és un xic simpàtic i, de fet, ja t'he dit, no sóc original perquè t'ho han dit molts televidents que han estat cridant abans del programa. En poques paraules, el bufón de la corte. Podria ser jo avui el bufón de la corte, ¿no, José Antonio? No, Luis, pero es que lo cierto es que derrocha simpatía por los 4 costados. Bueno, Vale. eso está bien. Mos falta disfressar. Ara anem a Maica, anem a disfressar a Maica Maica. disfressarà. A Maica. Solo falta que diguem, mal, muy mal, no. Pues a Maica jo la disfrasse. Jo suposo que també molts amics i amigues que estan veient-nos a les seues cases me donaran la raó. La disfrasse de Blancanieves. De Blancanieves. Sí, te falten els enanets, però te posaria el disfraç de Blancanieves. ¿Por qué? Pues no ho sé. No ho sé, però també jo me guie en una imatge, com ha fet abans en els polítics, a vosaltres vos mire, vos veig, i també intenta agradar un poquet el que és l'opinió, no? Perquè jo no sé l'opinió de tots els nostres amics telespectadors, però en el moment que vos criden jo intente sentir el que vos diuen i intente, no sé, apreciar en certa forma, intentar adivinar el que els telespectadors pensen de com sou vosaltres i en aquest cas pues, jo te disfrace d'això, de Blancanieves. La verdad es que de vampiresa tengo poco, porque eso de chupar sangre y morder cuellos mira, no però es que lo estàs mío. dient Maica de vampiresa, te'n recordis aquella nit quan te vaig convidar a sopar al restaurant Kiko Porc, que per cert els nostres telespectadors pogueren veure un reportatge? Quan, La rastra de ajos. efectivament, jo diria la rastra de ajos, perquè Maica per la nit era una vampiresa. Estabas ya previniendo. Efectivament, jo estava previnguent el que podria succeir tal dia com avui. Efectivament, t'has disfressat de vampiresa. Pero insisto una vez más que de vampiresa tengo poco. De vampiresa té poc i, com José Antonio ha dit, de Blancanieves. Molt bé, Blancaneus. No? Sí, T'agrada? Blancaneus. sí, No. me gusta la propuesta. M'alegre. Pues això és el que venia a contar-vos, que la veritat és que els carnavals ja han començat. Començaren concretament a nit, a les 12, i ja veuran vostès com per els seus municipis segur que s'arriben les paraules, les dobles cares a voltes dels polítics, intentant convèncer-nos a tots de que el pròxim dia, crec que és el dia 14, estic encertat, el 14 o el 12? El 12. Estan apuntant-me els meus companys. El dia 12 vostès tindran que creure algú dels que han estat demanant-nos, per això que confiem en ells. Ha començat el ball. Senyores, els carnavals ja han començat. A disfrutar-los. I amb aquest començament també comença el moment del sorteig. El sorteig que molts de vostès estan esperant per veure qui s'emporta i se fabulós sopar en Bunti Saler. I si et sembla bé, doncs anem ja a introduir les boletes i així mateix també recordem els números que teníem els nostres telespectadors. Tira-li, Maica. Venga, el 0, Concepción. Amb el número 0, Concepción. Molt bé, perfecte. Vaig ficant-lo jo a dins. El número 1, Inma de Lollería. Inma de l'Olleria, número 1. El 2, Lorena de Gandía. 2, Lorena de Gandia. Molt bé. 3, Paco Román. 3, Paco Román. El 4, Diego de Lollería. 4, Diego de l'Olleria. 5, Francisco Román. 5, Francisco Román. El 6, Juan. El 6, Juan. El 7, Susana de Denia. El 7, Susana de Denia. Molt bé. Perfecte. El 8, María. El 8, Maria. Molt bé, perfecte. Anem introduint boletes. El 9, Lola. El 9, Lola, amb el piquet per cavall, això m'ho va ensenyar una amiga meva. Sempre El pa 10, cavall. Germán de Benifairó de la Valldigna. Número 10, Germán de Benifairó de la Valldigna. El 11, Toni de Palmera. El 11, Toni de Palmera. Molt bé. El 12, Enrique. El 12, Enrique. Molt bé.
13, Marta. 13, Marta, de Cullera, per cert, ens havia dit Marta que tocava de Cullera. El 14, María de l'Olleria. El 14, Maria de la Olleria. Y el 15, Pepe. I el 15, Pepe. Pepe té la niña bonita, el 15. Perfecte, molt bé. I bueno, i què vos pareix si li peguem al tinglau? El cotarro ja està ple el cotarro i ara ja sol falta treure la bola guanyadora. Anem allà. Mira, ixa mateixa. Ixa sona així, però ixa és la que guanya. Considerable carlera. Número 13. Marta. Número 13, Marta de Cullera acaba de guanyar un fantàstic sopar per a dos persones en Bunti Saler. En este cas, el número... el que se piensa que es el de la mala suerte. El número que es pensa que és el de la mala sort és el de la bona sort. El número 13, pues Marta de Cullera, ja saps que acabes de guanyar un fantàstic sopar que podràs anar tu i el teu nòvio. Moltes gràcies. I ara ja, pues, ja estem a punt de finalitzar el programa. Tan sols es queda recordar la quiniela. Val? Ràpidament recordar la quiniela. Sí, realització, es pot recordar la quiniela molt ràpidament? Clar, efectivament, anem allà. Prenguem bona nota. Zaragoza, Celta, X. Racing de Santander, Real Sociedad, 1. Espanyol, Rayo, 1. Alavés, Atlètic de Madrid, 2. Betis, Sevilla, 1. Valladolid, Oviedo, 2. Real Madrid, Barcelona, 1 i 2. Així, atenció, fiquem el doble. Numancia, València, 2. Atlètic de Bilbao, Màlaga, X. Deportiu, Mallorca, 1. Sporting, Badajoz, 2. Toledo, Salamanca, 1. Mérida, Lleida, X. Leganés, Las Palmas, 2. I atenció, perquè al ple del 15, Compostela, Extremadura, 1-2. Bueno, pues arriba el moment, ja hem pres bona nota, ja saben que la poden tirar a la quiniela perquè possiblement esta sigui la quiniela guanyadora d'esta setmana. I hem arribat al fi, ¿no, Maica? Así es, Luis, hemos llegado al final. Son vísperas de carnavales, espero que lo disfruten. Disfruten también del fin de semana, tengan cuidado en las carreteras, porque les espero el lunes, ya que será de 4:30 a 7:30 el horario en que nosotros estaremos de nuevo aquí. Buen fin de semana. Abans de despedir-nos, recorda ràpidament, ara ve el programa de Juan Carlos Arlandis. Ara podem tocar per fer-li totes aquelles consultes que vostès desitgen. Nosaltres acabem en música. Acabamos con música y, por supuesto, si ustedes todavía no tienen su disfraz, pásense por La Barraca, en la calle San Francisco de Borja, número 50. Allí tienen propuestas de todo tipo. Salta conmigo, salta conmigo. Voy por mi camino sin preocupación, pasa gente y me mira mal, pero no me importa, a mí me da lo mismo. Hoy estoy